Estàs escoltant Ràdio Delta, naturalment. A Ràdio Delta cada dia i en directe fem El Recapte. En directe pel 107.6 del dial i en directe pel canal streaming del portal delta.cat. Continuem en directe al Recapte, és moment de connectar amb els nostres companys d'informatius. Víctor Montecino, bon dia, benvingut, Víctor. Hola, bon dia, gràcies. Avui als informatius també tractareu el tema de la jornada d'avui, el Dia Internacional de la Dona. Quines previsions de cobertura teniu? Per descomptat, avui a més farem un informatiu especial sense cap dona, ni tan sols a les veus, i a més ja tenim algunes cobertures que vam realitzar ahir, com per exemple a la tarda-nit a Gandesa, que es va fer el seu acte principal de la Terra Alta, i avui, com no, estirem a l'acte de concentració del Dia de la Dona a Tortosa. Avui totes les cobertures aniran en aquesta línia? Doncs sí, pràcticament totes, tot i que també tenim la conferència del tortosí Lluís Miralles, que és un treballador del CERN. El CERN, perdona, és el laboratori més gran de física d'altes energies que hi ha al món. Aquesta és una de les cobertures que també abordareu avui a l'informatiu. A l'informatiu serà monotema del Dia de la Dona. Sí, no, evidentment creiem que avui és un dia important en aquest sentit i el centrarem en això. Quines mobilitzacions hi ha previstes durant el dia d'avui al territori? Doncs bé, principalment, la veritat, volem centrar el de Tortosa perquè és no m'agrada dir-ho així, però la capital de les Terres de l'Ebre, no? La ciutat més poblada almenys, doncs creiem que és l'acte més important. A les 12 tindrem l'acte a l'Ajuntament. Aquesta tarda també mobilització convocada també a Tortosa, precisament, una mobilització territorial a les 6 de la tarda, no? Sí, correcte, també serà un dels actes que tindrem. Després també potser m'agradaria destacar, ja no com a Dia Internacional, però sí que al Campus Terres de l'Ebre s'aprofita per a celebrar-ho en una sèrie d'actes, com seria una conferència de les violències masclistes, que això ja es va fer ahir, i també s'està efectuant una exposició que es diu Urbi Art, de dones de la generació A. Totes aquestes són qüestions que estan passant el dia d'avui, en un dia on també el Connecticut es desplaça fins a Amposta amb motiu del Dia de la Dona. Doncs sí, avui farem una connexió, si tot va bé, per l'acció efímera que es realitzarà a Amposta, concretament a la plaça del Castell, allà, diguéssim, entre l'Escola d'Art i la Biblioteca Comarcal. Fantàstic, doncs, Víctor, pendent de tot el que vagi passant avui, esteu, com sempre, línies obertes per informar de qualsevol última hora si la hi ha i també per anar coneixent l'evolució de la jornada d'avui, la vaga feminista convocada per avui. Moltes gràcies i bon dia. De res, bon dia.